llicenciada Isabel. I comencem. Bona vesprada a tots. De conformitat a la resolució d'alcaldia número 88 del dia 10 d'abril hem celebrat ple extraordinari. El primer punt de l'ordre del dia és l'expedient de contractació de la ràdio municipal, l'adjudicació definitiva. Ha estat dictaminat favorablement per la Comissió Informativa de Comptes, celebrada en el dia d'avui, la proposta presentada. Molt bé. Algun aclariment, alguna intervenció? No, simplement fer constar que m'he excusat d'assistència per impossibilitats laborals, que està bé que per a poder assistir tots es faci en un horari més raonable. Així tot, nosaltres ja vam explicar el nostre posicionament respecte d'aquest procés d'adjudicació i sobretot en les formes conforme s'ha seguit amb que no estem d'acord i votarem en contra del procediment. I jo volia fer una pregunta. En les formes que no han seguit, que no són les formes, pareix que es diguen tu així, queda un poquet ocultant la informació. El que vam fer en el seu dia, vam deixar el punt sobre la taula perquè hi havia un dubte que es tenia que aclarir i perquè si la nova normativa ho demanava. A dia d'avui s'ha regularitzat tot, toca la normativa actual i al final el que se tracta és d'adjudicar definitivament una inversió que la tenim ja ara paralitzada. Sí que és veritat que estem intentint proves, que és el que ens permetirà la llei, i a partir d'ahir adjudicar-la definitivament per a que funcioni el llibre, perquè és tot el que se va fer en el seu dia. Jo li ho explico, no hi havia cap dubte. Hi havia un informe de secretaria que deia que mentre no tinguem l'adjudicació definitiva no es podia adjudicar, com anaven a no adjudicar i està emetent-se de fet i per tant s'havia adjudicat prèviament i no s'hauria d'haver fet, això no és un dubte, s'havia fet com no tocava i ara ens hem esperat per a fer-ho com tocava. I en el procés d'adjudicació nosaltres no ho hem dit de manera plantejar cap dubte ni res, ho hem dit de manera molt clara. Conforme heu convocat, ha passat avui mateix, l'altra vegada també ho convocar a les 12, i això és el de menys perquè en el procediment s'ha vist a qui s'ha convocat i qui s'ha presentat, qui s'ho ha quedat i ho vam plantejar en el seu dia i no vam plantejar ni dubtes no, nosaltres ho hem dit molt clar, no ens ha agradat com s'ha muntat per a que s'adjudicara així i no creiem que siguin les maneres per a poder adjudicar un servei d'aquest tipus. I ho hem dit molt clar, per això ho tenim en contra. Molt bé, una intervenció algú més? No? Molt bé, doncs si us pareix bé, senyor secretari, que la votació. Vaig a favor de la proposta presentada i que s'ha debatit en la Comissió de Comptes, que és adjudicar el contracte de gestió de serveis de l'emissora municipal de ràdio en unes mètriques de modulació de freqüència a la mercantil i fluid comunicació i el reste de condicions, els altres 7 punts que té la part dispositiva de la qual. Vots a favor? Sí. Sí, serien 5. En contra? 3. Per tant, quedaria aprovat amb 5 vots a favor i 3 en contra la proposta dictaminada a la Comissió de Comptes. Molt bé, moltes gràcies. Següent punt. El punt 2 de l'ordre del dia és l'expedient de modificació de crèdits 5-2019 de concessió de crèdits extraordinaris i suplements de crèdits que també ha estat dictaminat favorablement per la Comissió Informativa de Comptes. Molt bé, alguna intervenció? Sí, jo, si m'ho permeten, com que no hem pogut arribar a la comissió, tenen diferents epígrafs i descripcions molt breus i li preguntaria el que fa referència a l'adquisició de solars valorat en 42.000 euros, amb quin ús o quina destinació tindrà. Pues esencialmente, una sería ponernos de acuerdo en la compra de
parcel·la en la Serreta Minyana, un altre regularitzar una cessió que tenim per part d'un propietari que va fer en el seu dia per a l'ampliació del pàrquing del camp de futbol, i un altre per l'ampliació del pàrquing del camp de futbol, en negociacions amb els propietaris per a poder ampliar i adquirir aquests terrenys. La primera has comentat per a... Una parcel·la en la Serreta. En la Serreta. Amb quin motiu? Pues senzillament per a regularitzar un tema de en estat de depòsit de l'aigua potable, adquirir la propietat d'aquest terreny. I se calcula més o menys que el valor de la compra d'aixòs solars, d'aixòs terrenys, estaria valorat per aquesta quantitat. I en quina quantitat? Pues està, no sé, 40... Edicions solars 42.000. Sí. Tot conjuntament. Correcte. Conjuntament les tres adquisicions, més o menys, que podia ser menys, però que no creguem que les diferents negociacions que s'estan parlant entre els propietaris siga d'ahir per a baix. El del dipòsit d'aigua, sap la quantitat? Home, s'està negociant amb el propietari, estem parlant de 25.000 a 30.000 euros. És una parcel·la urbana. I el resto seria per al tema de la regulació del conveni que n'hi ha formulat en el propietari de la cessió que va fer en el seu dia per a poder fer l'ampliació del pàrquing, i l'altre seria el que és l'adquisició d'ampliació ampliar el pàrquing que n'hi ha. Si aneu al camp de futbol veureu que hi ha una franja que està per asfaltar, això no és propietat de l'Ajuntament, això que són els propietaris. Una cosa és el que actualment està asfaltat, correcte. I el que volem regularitzar és on estan els contenidors de basura. Esteu ubicats tots, no? Doncs, bueno, ell fa com una espècie de cunya que el seu dia el propietari va deixar per a poder ampliar. Vam intentar per ampliar un acord de compra, però l'època que estava el bulbo urbanístic i l'home va dir que feia una sessió, les gràcies també, que feia una sessió n'hi ha un conveni firmat per part del propietari i l'Ajuntament que fa una sessió a canvi que en un futur, si se urbanitzava en un lloc del municipi, se poguera contemplar aquests metres quadrats. Si no, la llei urbanística ho permetia, però vist que la situació no està per el camí de fer ningun tipus d'urbanització ni res, tindrà bé parlar amb el propietari per a regularitzar aquest estat d'este mar. Entonces, s'està en negociacions, més o menys la valoració del tècnic i també un poc la valoració que porta el propietari dels terrenys. D'acord. El conveni i la valoració... El conveni és una cosa, la valoració la tindrà que fer el tècnic, va ser un museu. I més o menys... El conveni sí que està fet, el conveni d'ocupació de terrenys sí que està fet de l'any 2007, 2008, per dir, 2005, no ho sé, no recordo. Te'l demanem? Demana vostè i demanem el conveni i la valoració l'ha feta a partir d'una estimació. Està treballant-se en ella. D'una estimació de 2.500 euros, per això rústic. I el dipòsit no estava sobre una propietat municipal? El dipòsit està segons els estudis que per això m'ho ha donat compte i que efectivament, com la urbanització de la Serreta, vostès saben tots que és un tema que des del primer dia va néixer mal, perquè es va fer per una junta de compensació de propietaris i al final, indagant i posant al dia el que és la Serreta Minyana, perquè la cosa és molt complexa i molt complicada, se va detectar per part de l'Ajuntament que la parcel·la eixa no estava registrada ni estava en nom del propi Ajuntament de Rotó. Per la qual es van posar en contacte amb els propietaris per a pregar un acord, els propietaris també no tenen cap problema i la idea és al final adquirir aquesta suma i regularitzar. Quan es van donar? Farà un parell d'anys.
cas de la renovació del barri de la Salut? Això és totalment adequar unes factures que està pagat, està tot, el que faltava era donar-li una identificació de lo que és la part comptablement, ni més ni menys. Un error comptable que es va suscitar, s'ha detectat ara per la comptabilitat tot el dia i tal, sí, com això, jo crec que això és un tema més... És un error administratiu, un tema comptable, però està pagat tot. Que potser vostè, quan fa l'assentament comptable, no el va assentar, o veu un olvido i ara, repassant tota la comptabilitat de l'Ajuntament, se detecta que aquesta quantitat no està comptabilitzada en totalitat. I és donar-li, no se trata ni que, potser, no sé, estic parlant-ho i n'hi haurà gent que ho podrà entendre i n'hi haurà gent que no. És fer un assentament d'aquesta quantitat en el lloc que toca, ni més ni menys, que en el seu dia no se va fer. És un error per part de la persona que portava la comptabilitat o que fora. Però és un error administratiu, perquè pagat està. Però clar, si estem augmentant una partida... No estem augmentant, estem donant-li una utilitat que no l'havies donat fins ara. Ahir l'únic que pot anar en detriment és que l'Ajuntament, el remanent siga menor per a poder fer un gasto. Però perquè està pagat, tu en el seu dia no es va contemplar, durant la partida que tocava, sí que s'ha pagat, però no està contemplat. A l'hora de fer tu el tancament del pressupost, tens aquest error que el tens ahir, que tens que assignar-li una... és de l'ADO o és un tema que estava pendent, està comptabilitzat, és són qüestions molt tècniques. Això ve de l'any 2011, que és el pla de nuclis de la Diputació de València. L'Ajuntament li concedeixen una subvenció a finals del 2010, i crec que la comptabilitzen en el 2011, es fa la modificació de crèdits, que després no sé per què es barra, i es fa una adjudicació de les obres per l'import que eren 40.000 euros. I ja acaba entre que s'acaba l'any i la certificació d'obra, perquè n'hi havia que justificar, el que passa en les subvencions, es va justificar i es va pagar i es va deixar pendent d'aplicar. Pendent d'aplicar és una figura que marca que la normativa contempla, és a dir, que tu tens els diners, té tot regularitzat, però resulta que no has tancat l'exercici, no has incorporat els remanents, que és el que tocava, i es va deixar pendent d'aplicar la certificació d'obra deixa que està completament correcta, està justificat i estava pendent d'aplicar de l'any 2012-2013. I ara el que fa l'Ajuntament és, com que té el remanent i que és correcte, que això tenia que haver-se fet, hi haurà antes, però des del 2013. Ara s'ha donat, s'ha revisat i el tema es fa, s'augmenta, es crea aquesta partida com a crèdit extraordinari i s'habilita i es trau d'estat pressupostari i s'incorpora. És un tema administratiu. I la destinació per al cotxe elèctric? Sí. És per l'adquisició del vehicle per a la policia. I degut a tot, anem a comprar un elèctric per a que contamini menys i controli. Entra dins d'alguna subvenció o...? Sí. Hi ha una subvenció vigent que l'hem demanada però que no es pugui concedir. Hem calculat més o menys, són els 40.000 euros, que seria el que valdria. Igual és un poc menys. 40.000 euros és el que va més? Això són fons propis, no és ninguna subvenció. Una altra qüestió és que després hi ha una subvenció i però això són de fons propis. Però això és a part, de dir, aquests diners són de fons propis. Si després hi ha una subvenció i es pot justificar, és totalment diferent. No anem a comprar el cotxe fins que la subvenció no estiga clara. Però sí que és veritat de força, no, però podem comprar-la perfectament. El que anem a esperar des de l'Ajuntament aquí és que la subvenció per a demanar-ho i a partir d'ahir perquè ja crec que el màxim són 15.000 euros el que dona la Diputació. I després hi ha també una subvenció que és per la Generalitat. Doncs la idea és que l'Ajuntament equipi el cotxe de policia local, elèctric, per poder entrar en les dues subvencions, tant de la Diputació com de la Conselleria, i a partir d'ahir si molt la donem, és dir, perquè tu no fer la inversió, però també al mateix temps a veure si podem arreplegar algo de diners de les subvencions tant de la Diputació com de la Generalitat Valenciana. En
a comentar precisament això, que hi ha més subvencions per a no haver de... Lo que pasa es que primero no pots comprar-lo ni antes ni després. Lo que no ve de adjudicar, però bueno, de moment l'Ajuntament té disponibles els diners per a poder comprar i segons que ens donen o si no ens la donen, doncs compraríem i si ens la donen, doncs el que estem parlant més remanent tindrem per l'Ajuntament. En el cas dels suplements de crèdits que augmenten 15.000 euros per a promoció cultural, amb quin motiu? Pues molt bé, algo més de lo que fem, tindrem un pressupost i poder fer la font. Però hi ha una previsió de... Si es gasta bé, si no es gasta també, tindrem la previsió del que pugui passar. No. Perquè tindrem. El manteniment de vies públiques... Ahí sí que és veritat que pot ser fàcil que el que tenim previst, al final d'any, pogués tindre modificacions perquè s'està fent més inversió del que en un principi es tenia previst. I doncs, per acabar en el pressupost, un toc. Han augmentat 2.000 euros en gastos d'administració general. Pot ser sempre alguna refeta a les nòmines, algun jornal, descompensacions per part d'alguna partida. Però més que partida, tot ve al final el mateix, intentar que les partides al final siguin el més ajustades possibles i que no hi hagi ningú desvio i que complin el pressupost. Però si s'augmenta per alguna cosa... Sí, perquè tinc una previsió, perquè potser hi ha coses que potser d'alguna nòmina o alguna que has pagat per algun error a l'hora de comptabilitzar la nòmina o alguna gestoria, per exemple, que t'ha llegat algun rebut o alguna cosa, doncs tindré previst allí, perquè no quedar-te a zero. No vol dir que no hagis complit en el pressupost, és tot el contrari, tindré la previsió de lo que pugui passar, ja no per aquesta legislatura, sinó per el que pugui donar-se de 6 mesos de lo que queda de l'any, a partir de maig. Correcte, però vull dir, si aquesta filosofia les augmentaríem totes les partides i no hem augmentat totes les partides. No és precís. Jo penso que no. Tindré molt clar les partides que fan falta i el que n'hi ha gastat fins ara o el que pot donar-se el cas que es pugui gastar en un futur. Tornem a parlar sempre d'un pressupost és viu. Per això comentava per què això no antes. Pues no ho dic, però l'explicació que estic donant jo dic. Així com això, la part de manteniment de vies públiques, doncs vies públiques en aquest moment, per exemple, no? Gastos diversos en l'administració general, però ara en un cas com... Home, jo ara dic que no, la partida és molt àmplia i hi ha moltes coses dintre del pressupost i veure ahir què és el que t'has assignat en aquesta partida. Entonces, a partir d'ahir, pues, veure quin gast has tingut de més durant aquests mesos o se pot pensar que pots tindre per a un futur, però això no vol dir que t'ho vaig a gastar tampoc, perquè si no les remanents no serien favorables conforme són tots els anys. I els de serveis tècnics d'urbanisme, Sempre el mateix. sí que... És més qualitat. Home, són 25.000 euros L'any passat va passar el mateix. Sempre projectes de subvencions que demanes, que el projecte no t'entra per ajuda i tens que pagar-lo en fons de l'Ajuntament. Previst que hi ha algun projecte que se té que pagar per l'Ajuntament, se decidís fer aquesta partida en vistes que un futur qualsevol tingui la mateixa. I potser ara presenta una factura d'un projecte del tema del esportiu. Per exemple, pugui donar-se el cas que tu són X mil d'euros, no recordo la quantitat que és, però tu en aquest moment tens que pagar aquest projecte que no bevia subvenció o perquè aquesta partida no la jalaven a subvenció perquè resulta que necessites més obra. Tens una previsió de projectes que pugui fer. Un exemple, poden eixir més projectes en subvencions durant tot l'any. Estem a veure, hi ha 25.000 euros més. Claro, però hi ha que veure també si l'any passat, per exemple, si no, van pressupostar 25.000 euros en aquesta partida d'enginyer i ara pressupostem 25.000 euros més. Per això vull dir que ahí sí que és una miqueta... Per els projectes que poden ser els noms. Clar, per això vull dir... És que tu ara ja has pagat, però que tu ara ja has pagat projectes
que has pagat ja d'enguany, perquè potser no tenies previst los pagar tu, però a veure ara via subvenció de la Diputació, perquè la Diputació dona subvencions que dona possibilitat de subvencionar el projecte. N'hi ha altres subvencions que no te donen la possibilitat de subvencionar el projecte. Per exemple, el pla de camí rural... Aquest erronament, el sabies a gener. Sabia jo? O no? No sabies que hi ha subvencions. Perquè saber-ho. Perquè jo les normes són iguals. Jo també t'he fet un incís també. És una cosa molt concreta. No, m'obre perquè jo ho he dit perquè gastar-me això 25.000 euros. Jo havia fet antes també un símil i he dit l'any passat, si recordo també, que aquesta partida va ampliar quan vam fer la modificació de crèdit. La mateixa partida va ampliar. Recordo-ho vostè. I sin embargo no s'ha gastat tota. És una previsió, el pressupost està viu. És a dir, ho previst en enginyer, que vol dir que jo tenia que haver previst enginyer perquè tinc previst enginyer. Jo faig una previsió de lo que serà un any. Si durant després en el remanent que mos és positiu, doncs ampliarem les partides que cregam que pots quedar-te un poc coixo o falta de... Però no està així, una previsió. Si volem si m'ho gastem o no m'ho gastem, o que és que algun projecte nou, per lo que siga, tingues que fer front a ell. Bueno, els diners estan a mi. D'ací 2 mesos, d'ací 10 mesos, si estem així encara, podem dir si ho hem acertat o no hem acertat. Jo li dic que l'any passat, per ara, aquesta mateixa quantitat també i en la mateixa partida va ser el mateixet. I no la vam gastar tota. Els serveis professionals d'administració general augmenten en 8.000 euros. Per si realment, ahir sí que li vaig dir que segurament es podria ampliar per a treballar en una agenda de desenvolupament local. Han decidit contractar? Decidirem. Encara no està. Encara no està. I el servei de recaptació tributària entenem que és el de la Diputació? Sí, n'hi ha de servir a vostè. Sí, sí. No, jo no tinc que dir res, està ahí, ho he explicat al seu secretari, Marta, ho he explicat tu alguna cosa. És que ve ser tot el mateix, pràcticament. En aquesta partida... És el mateix. Recaudació tributària és la pròpia Diputació. És a dir, tu sempre en aquesta partida, si te dones compte, depèn si m'ho apliquen un 3% o un 4% o un 2,5% de lo que és la recaudació que fas en voluntària o en executiva. I depèn del que te faig, després te demanen uns diners. S'està prevenint ahir també la possible, és a dir, és una previsió i això no ho sabràs fins al final d'any. Pot ser més fàcil que siga en el 2020, més fàcil que en el 2019. Abans de l'hivern. I està tenint una previsió, tot són previsions. Perquè les partides no sé què se queden a zero. Però vull dir, com que és una previsió i quan es fa el pressupost, quan es fa la previsió, doncs, Torna a dir que estàs pegant i igual del pressupost, com si... A veure, torna a dir-te el mateix. Jo no li veia cap volta. Estàs pegant moltes voltes. No, Bueno, serà una percepció meva. Al final, un pressupost se pressupone, ho han dit moltes voltes, portem molt anys debatint pressupost, vostè i jo. És un concepte que al final... Bueno, però és un concepte que any es repeteix i tots els anys veurà vostè que el remanent de tesoreria d'aquest Ajuntament és positiu. Algo bé estarem fent, no? No, estem parlant en general, un pressupost en general. No, ara perquè a vostè li interessa que parlem d'aquesta partida concretament. Però és que estem parlant de totes les partides, totes les modificacions que n'hi ha punt per punt. No, jo no parlo del que vull, parlo del que vostè em pregunta. Jo li conteste allò que crec, i jo li conteste allò que crec que vostè m'està preguntant, que potser no és el que vostè vol sentir. No, jo li pregunto exactament i concretament el servei de recaptació tributària, la partida
que amplien en 20.000 euros. en 20.000 euros. I com que és un concepte que personalment, anualment, sí, però ja l'he dit, saber si la Diputació m'ho cobra el 3%, m'ho cobra el 4% o el 2,5%. Entonces, visto que l'any passat ens va carregar més diners en el cost global, pues, se té una previsió i ja que en el remanent de tesoreria li podem destinar ahí, pues, s'amplia aquesta partida per a evitar que te se queda zero i fer modificacions de crèdit. Tan senzill com això, i sempre tindràs un colxó ahí per a poder maniobrar, i si al final no t'ho gastes, millor, que és l'objectiu que busquem, tindre remanent de tesoreria positiu, ni més ni menys. ¿Alguna pregunta més, Jordi? Algú vol afegir alguna més o...? ¿Alguna pregunta més? No? Pues si no se le deu de dir alguna cosa o algo, no? No? Pues si li pareix bé, passem a la votació. Pues vaig a favor de la proposta dictaminada per la Comissió de Comptes de concedir en el vigent pressupost de 2019 crèdits extraordinaris i suplements de crèdits per import de 331.150 euros que es financen en el remanent líquid de tesoreria del 2018 i acordar l'exposició al públic per a generar coneixement. Vaig a favor? Sí. 5 a favor. En contra? Abstencions? 3. Per tant, quedaria aprovada la proposta amb 5 vots a favor del Partit Popular, cap en contra i 3 abstencions del grup municipal de Compromís. El següent punt de l'ordre del dia és el número 3, que és l'expedient de reconeixement extrajudicials de crèdits. També ha estat dictaminat favorablement per la Comissió Informativa de Comptes celebrada en el dia d'avui. Molt bé. Algun aclariment? Ja està? Passem a votació? Sí? Vots a favor de la proposta del reconeixement extrajudicials de crèdit. Sí. S'entendria aprovat per unanimitat dels 8. El punt número 4 és la proposta de conveni amb l'Associació de Jubilats i Pensionistes, que també ha estat dictaminada la Comissió Informativa de Comptes d'avui. Molt bé. Un aclariment sobre el tema? Sí, hi ha simplement dues qüestions. Una d'elles que està relacionada en els tres. En el cas del club esportiu sí que es fa esment a complir el pla d'igualtat i en els dos primers no. Ja que estem treballant aquest tema, si us sembla bé, es podria incorporar als dos. Simplement és afegir-ho. Sí, el mateix que està fent. El mateix. En el tercer, afegir-lo en els altres dos, i en el cas del primer està, almenys la clàusula que fa referència a la subvenció està duplicada, apareix dues vegades, en dos moments. Aleshores no entenem massa bé per què apareix dues vegades, que potser en una vegada que ho posa ja està bé. No sé, la que feia referència a la subvenció, això ho he vist. Sí, en el punt, en la clàusula sèptima, al final, els 2.600 euros ja venen en la primera, i en la sèptima, l'última línia diu que a l'exercici 2019 la quantitat establerta serà de 2.600 euros. Quan ja té ahir veiem que con la taula. Que no ho posen en els dos llocs? No, No, que pagués que... Sí, quan ja ve la primera, és que el mateix, no ve en els altres dos convenis, no ve en el CERT, però que és cert. S'entén que és 2.600 euros ja d'entrada. En este no es jubilar, sí. clar, sí. Jubilar, sí. Sí, per això l'última frase no sabem si Para hi que ha alguna alguna significació diferent que s'ha colat. en l'altre
tema a voltes d'interpretació també. A veure, en el del futbol, el teniu ahí, en el paper, Sí. en el que posa també, a veure, en la sèptima, aquests convenis preveu per un termini d'un any, en efecte... Jo estic en No, el el que estic de l'Exorquia, a veure, en el cert, això dels jubilats, el que estic dient jo, en eixe, per exemple, dels moros o els... En el club esportiu no posa. No hi ha sistema. No posa, però sí que posa aquest conveni es preveu per un termini d'un any amb efectes des de la seva formalització prorrogable fins al 2020. En el cas del futbol posa en la clàusula quinta el mateix, però no posa la quantitat. Perquè ja ve la primera. Que perfectament es podria posar que llogar. Però perquè en el del futbol sí que posa la quantitat, per exemple, sí que posa... Sí, en el futbol igual, però no, estem parlant de... La clàusula sèptima de jubilats. Sí, que no sabia si tenia alguna significació especial o que s'havia Jo pensé fet. que no. Es posa igual, no? Sí que té significació. Per això preguntava. L'Ajuntament recolzarà a l'associació mitjançant una subvenció de 2.600 euros. No diu quan ni com. Tu estàs dient que és un conveni. I com que al final diu que en la sèptima diu que pot ser per al 2020, mentre que no es diga el contrari, es diu textualment, perquè no hi hagi allò que adopte, que en 2019 són 2.600, en 2020 ja veuré. Això estava fent menció. I en els altres casos? Jo estic dient que és... Ja, jubilat. Jo estic dient que és la interpretació que ha de donar els altres, no sé... Però del futbol que posa el 2020 o el número de moros que posa el 2020. Jo crec que és el mateix, però valia en el cas de jubilats i pensionistes. Doncs entenem que devien anar tots, perquè si va en un no... A veure, deurien anar tots perquè al final és el mateix, és la quantitat que tens al futbol, que són 3.000 euros, i per exemple és la quantitat que tens al món militar, que són 6.000 euros. Se suposa que per això jo feia menció de què posa quan anem, que no sé el punt que és, no sé si és el sèptim o l'octau, és a dir, què posa quan posa fins al 2020 a continuació, però és un tema En el que cas pot del anar futbol, que diu que és prorrogable fins al 2020 i no posa la quantitat. Podria posar-se la quantitat igual que penso que no, però que diu Honori, que es podria posar la quantitat. Però és que és diferent. És una tonteria, perdó, una expressió és una tonteria, a més perquè està en el pressupost aprovat ja, perquè està ahí, el que vull posar en el compte. Sí, no, que es pot posar, que si jo dic, en el 2020 què posa? Al veure la diferència no tenim si tenia alguna altra significació en el cas dels jubilats i pensionistes. Una millor per fer-lo més curt i l'altre fer-lo no sé, però que pot anar perfectament. A veure, conforme està igual dit Honori, jo penso que podríem posar en els altres dos en el 2020 i repetir la quantitat. Jo penso que repetir la quantitat. Més que llevar el del suelo, repetir la quantitat en els altres. Però que ja... Si posa l'uno és el mateix que la igualtat, que estiga en els... Em pareix igual que el tema d'igualtat, perquè hi ha constància en els altres convenis també. Vale, Jordi? Ara, què fem? Passem a votació tots ja o voleu fem uno per uno? Fem uno per uno, que són punts diferents, però els donem per... Passem a votació. Vaig a favor de la proposta de conveni amb els jubilats i pensionistes. Sí. S'entén per unanimitat dels 8 membres. Vaig a favor de la proposta de conveni a firmar amb el Club Esportiu Ròtova. No, primer els moros. Perdó, els moros. Conveni amb els moros. Proposta de... cristians. En el cas dels moros hi havia hi ha alguns espais, això s'ha d'acabar d'omplir. A veure, Ja, espera, que estic buscant a veure, no hi havia... És el mateix de l'any passat, Jordi. És el mateix de l'any passat. És el mateix de Com a l'any representant passat. dels mateixos, això caldrà acabar d'omplir. És el mateix de l'any passat, perquè se fa en el que s'acaba el ple per el tema del CIF i tot el tema, que després s'apanya. El CIF, com el CIF ha canviat, ells s'han d'encer com a que s'acabi el ple, teòricament és per la Junta, però sempre ja està, no fa molt no tenir el CIF, entonces és portar el CIF i canviar el CIF. Però aleshores es fa amb la Junta. Sí, a les 4 filades.
amb les 4 filades, aleshores així ja no apareixerà fins que No, s'acabi serà la Junta de Moros i Cristians, sí, president és Paco i a veure si aquest de tindre reunió i el portem ja. Però a dia d'avui no tenim CIF encara. Però aleshores el que estem aprovant és el conveni amb la Junta, Sí, però per tots. que es podrà concretar quan la Sí, Junta sí, no, tindrà no, el CIF. sí. Però tu estàs fent el conveni en l'associació de fixes que s'acaba el Puret, Però que és per Però que no és... mentre que és patós, mentre... Per què? Perquè la Junta a dia d'avui encara no té el CIF. I la pregunta és, I això va per patós. això, aleshores, és que jo estava... Sí, Jo està cada bé. vegada m'he dit que anem a canviar-ho. Sí, Aleshores no anem a canviar-ho, anem a fer el conveni fins que s'acabe el Puret. Però que és patós. que és per tots, no ho veuré. D'acord. Però han de presentar alguna mena de certificat o algun paper que acredite que fins que s'acabi el El dia Puret... 30 tinc reunió de vegades que tenen que tallar Moros i Cristians i estem en el tema este perquè ara de cara a l'ONDE va fer el segur, va fer necessitem un NIF i estem en ello, estem fent. M'imagino que el tindrem ja. No, el FIP, això ha quedat clar, però com que anem a fer el conveni fins que s'acabi el Puret, si hi ha algun document o alguna cosa que acredite, perquè al final quan fas un conveni en les associacions, vull dir, ha de quedar correcte, ja anem clar, si hi ha algun document que acredite que fins que s'acabi el Puret representa la totalitat, perquè El mateix conveni ho diu. si hi ha... El mateix conveni ho diu. Però hi ha algun... Una cosa és que ho posa el conveni i l'altra és que entre les entitats es reconeguen com a que una persona representa una associació en una junta representa a totes perquè després no hi hagi cap problema, que no hi haurà cap problema, però estem parlant d'un conveni amb una administració pública i hi ha un document que acredita que fins que s'acabi el Puret representa a tots. A la Junta? Sí. Sí, m'imagino que serà baix. Però memòria, entre la Junta, entre ells, entre les associacions, No, sí, clar. entre l'associació i l'Ajuntament. Com a que fins que s'acabi el Puret representa a la Junta. El conveni està posat, Jordi. Però el conveni és un document entre l'associació i l'Ajuntament. I ara hi Però posa el paper... conveni està posat, Jordi. El conveni està posat i té que fer-se càrrec, que així no ho diu, per els motius que s'han explicat, que té que fer part a tota la Junta de Moros i Cristians. No té part a tota la Junta de Jo Cristians. això ho entenc, però per a que... Així diu que els representa, però hi ha algun document que ho diga. Tu m'entens que entre totes les I posa un associacions... paper com a que en la no de xar representant de fins que s'acabi el Puret es compromet que aquests diners són per tots. I que totes estiguen d'acord, vull dir, Estem d'acord. correcte, ja ho sé, però... Tu vols un paper? Clar, No, simplement això, no n'hi ha. està el que posa ahí en el conveni. Però se'ls demanarà o es pot preparar o... És que és un conveni que vas A l'espera, A seguir-los. quan no està esperant el CIP, que m'estàs esperant, entonces, al dia d'avui, per la veritat, És que possiblement seria més senzill Portar el CIP. signar-lo amb la Junta el problema és que no demanar... també em dic una altra cosa, el retras que hi ha hagut és que la Junta al dia d'avui, des que hem estat des del principi, molts ja no estan. Entonces, clar, tu que tornar a fer tots els papers renovar i tota la història. Tu que tornar a fer una altra Junta, ha tingut... I és el retras que estem forçant i no tindràs el CIP. Entenc que això retarda i renovar juntes i totes les És una associacions història. mentre ho envies i ho fas, però no sé quina solució seria millor, si esperar-se a que la Junta tinga fi o tingui algun document que acredite, un document signat per tots, que acredite que una d'elles representa... El dia 30 jo porto paper i s'ha signat en tots els de la Junta com a que fulano de tal, que fins que s'acabi el Puret es compromet que aquests diners que tenim en el conveni és tot això. D'acord, el dia 30 el podem deixar
està portant a ple el mateix conveni que vam fer l'any passat, el mateixet. I si entre ells, al final és un acord entre les parts, que són ells, nosaltres anem al conveni i quan es justifique per poder-li pagar el conveni se té que veure que totes les activitats que han fet conjuntament les han fet en la pròpia comissió de moros i cristians. És a dir, no sols els que s'acaba el puré, perquè el compromís del que s'acaba el puré és rebre aquests diners, però justificant-los i repartir-los en els gastos de la Junta. És el mateix conveni que l'any passat. Què passa? Que ho està aplicant ara Dolores. El problema és que l'associació canvia, el CIF no s'ha vingut i llavors poden passar mesos i que no tinguin el CIF i llavors paralitzem la pròpia associació. Estan dient un document que tindrà el mateix pes. Però el document està firmat. Per nosaltres, a efectes d'Ajuntament no ens importa, ells es apanyaran. A nosaltres, no. A efectes d'Ajuntament li ho cedeixes a una associació. En unes condicions que posen molt clares en el conveni. Per tant, si ells ho accepten, el problema el tindran ells i la Junta que s'acaba de poder. 4 anys, vull dir que es tracta de no crear cap... A veure si en estos días tinc el CIF i mal el tindreu que tingueu. Perquè jo també, de mig de la Copa Samó, també no n'he vingut d'activa, també l'hem demanat i de la marinera. És que si portares el CIF, ara estem aprovant tot fins que s'acabi el poder. No pots després canviar-ho i posar-ho. El de la Junta. Però ja dic que aquest conveni està fent-se des del principi, perquè no és... que no l'ha fet 9 anys. Sí. Molt bé. Algun aclariment més, Jordi? Sí, això caldrà completar-ho. Com a representant de les mateixes hi ha un 8 i l'associació que presideix... És que tu estàs firmant, és una proposta de conveni. Si és que, a veure, és igual que quan la Diputació envia una proposta de firmar per l'associació, ni se diu qui és el representant, ni se diu res. És dir, l'important així és la part dispositiva de l'acord. I vaig a dir una altra qüestió. Això no tenia ni per què passar pel ple, perquè ja ho vau aprovar en el pressupost. Hi ha una subvenció nominativa de 6.000 euros a l'associació fins a Can Puré, siga qui siga. Estem aprovant ara un model de conveni per donar-li més i que s'apliqui el no. Molt bé. Seran qüestions... Però dic per el que es pugui, no per altra cosa, perquè no estàs fent una proposta de conveni, la part dispositiva. Després, a l'hora de firmar-se, qui corresponga a firmar-ho haurà d'acreditar que ostenta la representació de l'associació, si no, no té de firmar-se. Molt bé, doncs si us pareix bé, Jordi, no anem a deixar-ho sobre la taula, anem a passar a votació. D'acord? Sí, hi ha un secretari. Vaig a favor de... Que consta la petició i... Que consta la petició que per part del grup Compromís per el debat que s'ha suscitat que es quedarà sobre la taula. Vaig a favor de la proposta de conveni amb l'Associació Cultural fins a Can Puré. Sí. 5 a favor, en contra. Cap. Abstencions. Vaig a favor de la proposta de conveni amb l'Ajuntament de Ròtova i el Club Esportiu de Ròtova. Sí. Vaig a favor? Sí. Es podria aprovar per unanimitat dels 8. Per tant, quedarien aprovats els punts 4, 5 i 6. El punt 7 és l'aprovació de l'expedient de contractació de les pistes de pàndel, el xiringuito de lli i manteniment. També ha estat dictaminat per la Comissió Informativa de Comptes en el dia d'avui la proposta d'aprovar l'expedient de contractació. Jo així sempre un dubte perquè de moment el que... Hi ha en realitat dos. En el 25è la decisió de no adjudicar o celebrar un contracte i desistiments, no sé si aquest punt no estava en les anteriors propostes, em sembla.
I quin és el problema? No, el motiu per... Un ple de condicions. El motiu és perquè complir la normativa i cada vegada s'intenta... Entenc que ho puc preguntar, a veure per què, si no passa res. No, a veure, jo com a redactor del ple de condicions en el que és la part jurídica intento cada vegada que des de les possibilitats que siga més ajustat a la normativa i que estiga tot més lligat. No té ninguna qüestió més transcendental. No sé ni quin punt és, però tot és que sí. Però de les tècniques o de les administratives? De les administratives. Decisión de no adjudicar o celebrar un contrato y desistimiento. No, es un tema administrativo. En este moment el ple de condicions està sotmès a una llei i l'anterior era una altra llei. L'anterior era una prestació de serveis i era una concessió de serveis. Aleshores és un tema estrictament jurídic. I després jo no sé si se m'ha passat, però en un parell d'ocasions apareix descrit com a el servei de bar. Aleshores es tracta de... És que ara ho he vist en un parell d'ocasions, ara no recordo, ara no ho tinc, això sí que ho tenia marcat. El servei que es pot donar a partir d'ara continua sent el de quiosc i si s'amplia entenc que caldrà demanar els permisos preceptius per a poder realitzar qualsevol altra activitat de rang superior. D'acord? Això era el dubte. Però a risc d'entrada està limitat al de quiosc, no? Pensé que ahí yo está igual que estaba. Es un quiosc, pero un quiosc és un quiosc que és el que pots fer. Vende domiciliaries, no pots fer alguna més. La norma, per exemple, esta última vegada el quiosc estava i va demanar una llicència d'activitat, la persona que estava allí ara, i va demanar una llicència d'activitat a lo que és el quiosc. Perquè quan parles de quiosc no solament la venda de llepories i refrescos, sinó algo més. Això tiene que anar a lo que marca lo que és el quiosc. Va demanar en el seu dia la llicència d'activitat per al menester. En l'objecte del contracte, l'article primer ho diu molt clar, serveis de cafeteria. I el que diu la única ve a ajustar-lo més a lo que és la llei de contratació. La nova llei de contratació. Més empropós i més afarragós. Tot serà prohibit. Però, correcte, aleshores sí que se li dona més, vull dir, sí que se li permeten més activitats, si és com a cafeteria... No, però i com a quiosc també te pot permetre més activitat també com a quiosc. No sols per vendre llepories, sinó per més... El que estava ara, per exemple, que era un quiosc, el nom que li se dona al quiosc, però bueno, com ha dit Honori ara ahir, en el tema de servicios de bar del kiosco y resto de instalaciones deportivas, relación como cafetería. Como cafetería, correcto. Y kiosco també, quan va estar mirant el tècnic, el donava peu a poder donar més servicis com un puro kiosco, el que tenim entès de tota la vida. Això te dic que ahí està. Aleshores, per a poder prestar-ho solament amb el plec, es podrà prestar solament amb el contracte o haurà de demanar el... Tota persona que haga un negoci tindrà que fer una activitat o passar-se l'activitat al propietari actual perfectament. D'acord? Un aclariment més? Molt bé. Passem a votació. Vots a favor de la proposta d'aprovar l'expedient de contractació mitjançant procediment obert per a la concessió de l'ús privatiu, cessió d'ús, gestió i explotació dels serveis de bar, del quiosc i resta d'instal·lacions esportives en el polígon de les Mases per a la seva explotació com a cafeteria del local situat en el polígon Les Mases, convocant la seva licitació,
Es declara la procedència de la no utilització dels mitjans electrònics en el procediment de presentació d'ofertes en relació a l'expedient de contractació, l'expedient referenciat. Aprovar els plecs de clàusules, publicar l'anunci de licitació, publicar en el perfil del contractant i establir en 15 dies el termini per a presentar sol·licituds. Vots a favor de la proposta? Sí. En contra? Abstencions? Per tant, quedaria aprovat per 5 vots a favor, cap en contra i 3 abstencions. El segon punt de l'ordre del dia és el canvi de dia del ple ordinari. El ple ordinari els dies del dilluns és el 17, va ser el dia següent, no era? Perquè el dia següent no, el dia següent és festa el dia 1 de maig, el faríem el dia 2 de mes, no? No, Perdona. Que ara m'ha vingut una altra flama per una altra cosa. El dia 30, no? És el dia 30. Sí, perquè també tenim per a fer el sorteig de les taules electorals que ser el 27, el 28, el 29, el 30 o l'1. L'únic dia hàbil és el de maig, aleshores és l'únic dia que es pot fer el ple. No, això que es faci un dia que no sigui hàbil, que pot fer-se també, evidentment. Ara és 24. El de maig és el 24. D'acord? Vots a favor de la proposta? Sí. De unanimitat. Estan tots? Bueno, passa la sessió. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Us hem de fer una pregunta.